Hola, sóc el Carles. Estem en el mes i el dia de l'orgull LGBTQI+. Normalment el canal conté històries divertides o d'una manera divertida, però avui tenim dues històries bastant més tristes i espero que coneixent-les aconseguim conscienciar a les persones i ajudar el que puguem a aquesta causa. A Catalunya tenim una història bastant trista sobre persecució a la comunitat LGBTQI+. El 6 d'octubre de 1991, la dona transsexual Sonia Rescalvo Safra va ser assassinada d'una pallissa per un grup de neonazis al Parc de la Ciutadella, a Barcelona. El seu assassinat va adquirir rellevància perquè va ser, i cito, el primer crim a una transsexual pel mer fet de ser-ho, del qual es té informació i constància a Espanya. I també va ser el primer cas d'homicidi investigat pel Mossos d'Esquadra. Al 1991 la transsexualitat era marginada i reprimida, encara més, i no tenia cap veu política. En conseqüència, els transsexuals estaven pràcticament fora de llei, sobretot les dones transsexuals que sovint es trobaven properes al món de la prostitució, que era pràcticament l'única manera per sobreviure. Sonia va fugir de la seva família als 16 anys i va buscar l'anonimat de Barcelona. Durant algun temps li va anar bé i fins i tot va actuar al Teatre Arnau del Paral·lel de Barcelona. Però l'any 1991 la Sonia ja tenia 45 anys i havia caigut a la prostitució i a la indigència, i per aquest motiu sovint havia de dormir al ras. La nit de divendres, el 5 d'octubre de 1991, la Sònia i la seva amiga, la Doris, van decidir dormir al quiosc de música de la Ciutadella de Barcelona. Al començament de ja el proper dia, 6 skinheads d'ideologia ultradretana es van colar al parc de la Ciutadella per un forat a la tanca, dirigint-se a aquesta glorieta dels músics on es trobaven normalment grups d'homosexuals i de transsexuals. Allà van decidir tocar el tambor, que era com ells anomenaven donar puntades als caps de les seves víctimes amb aquestes botes de skinheads que estan reforçades amb ferro a la punta. La pallissa que la Sònia i la Doris van rebre va ser tan violenta que un dels agressors es va trencar una ungla del peu donant puntades, fins i tot amb aquest reforç de ferro que les botes tenien. Segons la sentència, la Doris va sobreviure, i cito, per pura casualitat, però la Sònia va morir, i cito un altre cop, per una pluja de puntades al cap i una bastonada al pit amb un pal d'escombra. Després, aquests skinheads encara van apallissar a un indigent que estava a prop. Com a conseqüència, va perdre l'únic ull que tenia per veure i es va quedar sec. A l'època, la premsa va mostrar poc respecte per Sònia, utilitzant sempre el seu nom de naixement i referint-se a ella amb l'article masculí i anomenant-la homosexual travestit. El jutge d'instrucció va encarregar als Mossos d'Esquadra investigar aquest cas i va ser el primer cas d'assassinat dels Mossos d'Esquadra. Ja el 1992 es van detenir 7 joves d'entre 16 i 17 anys: Pere Alsina Llinares, David Parladé Valdés, Héctor i Isaac López Frutos, Andrés Pascual Prieto, Oliver Sánchez Riera i Óscar Lozano. Els detinguts van estar condemnats a 310 anys de presó, sumant els 7, i el 2011, a excepció de 2 d'ells, tots estaven en llibertat. El 1993, la coordinadora de fronts d'alliberament homosexual de l'estat espanyol va col·locar una placa commemorativa al quiosc de música que precedeix la glorieta on Sònia va morir. I a aquest lloc, el 2011, es va col·locar un monument en memòria dels gais, lesbianes i persones transsexuals represaliades. El 6 d'octubre de 2013 es va rebatejar la glorieta com Glorieta de la transsexual Sònia. El cas de la Sònia va ser conegut, però infeliçment hi ha molts casos d'agressions i altres crims a la comunitat LGBTQ+,
Tenim, per exemple, el cas de Gisberta, una dona transexual brasilera que vivia a Porto, que va ser assassinada a mans de 14 joves d'entre 12 i 16 anys, després d'haver estat víctima de continuades agressions durant bastants dies. La Gisberta va anar a Portugal als 20 anys d'edat, fugint d'una onada d'agressions a transexuals que hi havia a Sant Paulo. Durant alguns anys va viure a Porto i va fer espectacles de transformisme, però ja als 45 anys i amb la malaltia del SIDA, la Gisberta vivia en un edifici en construcció en una tenda de campanya. Uns nois de l'escola Augusto César Pires de Lima, que era una escola de l'Església Catòlica que va estar tancada després per casos d'abusos sexuals, la van trobar, aquest edifici, i la Gisberta va contar la seva història. Els nois van quedar tocats per aquesta història i la van ajudar. Li portaven menjar i fins i tot feien menjar a casa seva. Però aquests nois van contar a altres nois de l'escola que havien conegut un home que tenia pits i semblava una dona. Aleshores, aquests nois, aquests 14 menors, van començar a anar cada dia on era la Gisberta per agredir-la. No contaré aquí tot el que van fer, perquè és dur de llegir. Deixo el link, si voleu, de la notícia en portuguès, i qui vulgui la pot llegir. L'últim dia d'agressions, els nens pensaven que la Gisberta estava morta i la van llançar a un pou, però Gisberta no estava morta i va acabar morint ofegada a l'aigua del pou. Com l'autòpsia va revelar que la mort va ser de fet per afogament i no per agressió, els menors van estar imputats per crims d'ofenses corporals i omissió d'auxili. La cantant Maria Bethânia va fer una música en honor de Gisberta. I deixo aquí el link a la descripció perquè la podeu escoltar. Espero que amb aquestes dues històries de crims contra la comunitat LGBTQI+, d'entre molts que hi ha al món, el Cataversum ajudi a conscienciar les persones i a educar els fills que qualsevol crim d'odi ha de ser rebutjat i s'ha de lluitar contra això. Vull agrair a la nostra amiga Lia Soares, que és una dona transexual, que va aportar molta informació per a aquest vídeo i ens va ajudar a esquematitzar-lo. Moltes gràcies i ens veiem al pròxim vídeo. Fins aviat!